Bona nit, gatetes de Catalunya, i ben tornades al programa més icònic d'ICAT. Més icònic i més boig, això sempre ho reivindiquem aquí. Visca la bogeria. I per tal que creieu que estem boges, avui el programa anirà tot dedicat a una teoria que m'he inventat, que és que les persones d'èxit, moltes d'elles són rosses. Tenim a icones com Marilyn Monroe, Madonna, Britney Spears, Pamela Anderson, Dolly Parton, Lady Gaga. També tenim a homes, tenim Brad Pitt, David Bowie, Macaulay Culkin, Kurt Cobain, Justin Bieber, i també tenim personatges de ficció. Tenim a Legolas del Senyor dels Anells, la Campaneta de Peter Pan, Barbie, l'Elsa de Frozen i també jo, perquè sí, nenes, abans de tenir els cabells decolorats, tenyits de 1000 colors, tallats amb tisores de cuina i d'un serrell de basca, doncs era una nena preciosa, roseta, amb els ulls verds, i crec que també en algun moment trencar amb aquesta imatge de la nena perfecta va ser un statement, no? Com una mena de declaració d'intencions i una manera de dir-li al món: soc molt més que una nena amb rinxolets daurats i un somriure tendre. Així que avui parlarem de mites, prejudicis i experiències de i amb persones rosses, i tindrem a la Núria i l'Eloi Duran, que ens porten la Blonde Hair Story del pop, un viatge a través de diversos perfils de dones rosses, posant exemples de la nostra cultura pop, sobretot de la nostra fase adolescent, jo diria. I tindrem una taula rodona amb l'Alexia Pasqual, participant de la segona temporada del programa musical de TV3 Eufòria i actual Blanca de Maricel, de Goll de Gom. Tindrem a la Sofia Coll, que és cantant i performer ex-rossa i presentadora del concurs de manicuristes Epic Nails del 3CAT i ex-Eufòrier, també, i la Carla Rubio, que és creadora de contingut rosa, que a sobre es diu Rubio de cognom. En fi, unes ties xulíssimes totes. I, com sempre, us he fet una selecció musical temàtica, avui al voltant de dones rosses icòniques i catalanes, i la primera i la que tenim més recent és la Julieta amb aquest Enamorada de tu en directe a les Gates d'ICAT. Ara ens saludem amb dos petons. Em fa ràbia veure't em confons, però sento sincera i en el fons m'és inevitable acceptar que estic. Ja tenim al sofà de les gates, després de molt de temps, els Duran de Catalunya. Com esteu, guapos? Hola. Molt contentes d'estar aquí amb una secció tan divertida i que ens ho hem passat tan bé realment preparant. Bueno, és que jo tinc moltes ganes de que comenceu a desenvolupar la vostra teoria del Hair Story Pop. Vale, clar, nosaltres, Hair Story Pop era molt, llavors nosaltres hem decidit una mica enfocar-ho en el repte de... Totes sabem que hi ha l'estereotip de rosses del pop, que són mones, però són més coses. Llavors, avui hem portat diferents exemples de rosses icòniques que ens han ensenyat més coses, a banda de ser guapes. Clar, vosaltres heu fet com una mena de classificació de rosses, en plan, la rosa tal. Exacte. Sí, com Barbie veterinària, Barbie no sé què. Vosaltres heu fet el mateix amb les rosses. Sí, ha sigut tot un repte perquè és això, hi ha moltes rosses i ens hem adonat que hi ha moltes més rosses de les que pensàvem al nostre voltant. Sí. Però crec que hem resumit bastant bé. Ho hem fet, i amb molt de respecte, Sempre. I amb molt de diversió, vull dir. Avui és dia, o sigui, de veritat, ens podeu fonar, però, o sigui, policia, si ser divertida és un delicte, arresteu-me. Que m'enduguin presa. Sí, que em duguin presa. Llibertat mariana política. Doncs comencem amb la nostra primera roseta, la roseta llesta. Clar, és que és la meva preferida. Jo no podia parlar de rosses sense parlar de Bridget Mendler, que és la millor rossa que hi ha al món. És estrella de Disney Channel, la vam conèixer sent estrella de Disney Channel a Lemonade Mouth, que és la millor pel·lícula que s'ha fet mai a Disney Channel, a Buena Suerte Charlie. Sabeu que no li poso cara? Perdona. És a veure, importantíssim no pot ser rossa i no conèixer Bridget Mendler, he de dir. A veure, un segon, vale, sí. Ui, doncs mireu que no la feia...
s'ha tenyit de pèl roig. Clar. No. És que és fort, perquè hi ha hagut un gir de guió a la seva vida. Ha abandonat la seva carrera d'actriu i de cantant, que té temazos, com Hurricane, crec que es diu. Sí. I ara Hurricane. és doctorada en dret a Harvard i treballa a la NASA. Vull dir, es pot ser més icònica? Jo crec que no. O sigui, imagina't ser una tia rosa, en plan que ets com la rosa, i de sobte dir, penya, que és que sóc la millor i la més llesta i me'n vaig a la puta NASA. Sí, ella és perfecta. Llavors Bueno. no podíem començar per una altra persona que no fos ella. Univers increïble. Passem a la segona? Passem. Va, doncs canviem de música. Hey now, this is what dreams are made of. Hey now, this is what dreams are made of. I've got somewhere I belong. Tenim a Hilary Duff, que l'he batejat com la Roseta Normaleta. M'encanta. Aquesta estic molt dins, és la meva preferida. Hilary Duff, la Roseta Normaleta. Però no Vale. o sigui, Hilary Duff no matava vampirs? No, l'estic No, confonent. tia, aquesta és la Buffy, caza vampiros. I no és la mateixa persona. Vale, no. No, Hilary Duff és la nena a la que li passen coses. Clar, o sigui, Hilary Duff és l'actriu que dona vida a la sèrie de Disney Channel Lizzie McGuire, que és Vale. una mica on volíem anar, no? Que és com aquest personatge adolescent que viu la seva adolescència com absolutament normal, és una tia petosa, irresponsable, però a la vegada tendra, amiga dels seus amics, bona, que intenta fer el millor possible i fer-ho bé i estar bé i tranquil·la, no? Com viure com aquesta adolescència sense cap més tipus de pretensió que sobreviure Estic sense pensant. ser mona i perfecta, no? És l'Emma de Plats Bruts, la nostra Hilary Duff? O sigui, la nostra Lizzie McGuire? 100%. Ho podria ser. Sí, qui us dona... O sigui, quina penseu que seria com la nostra Roseta Normaleta, encara que no sigui rosa? Com aquestes vibes de noia adolescent que fa el que pot amb el que té. Per mi és Mariona Matalla. Però a mi, ja, Però tipus de personatge de ficció, dius? sí, o algú com de la faràndula catalana. Uau, Ai, ara em pilles. és una gran pregunta. És que potser és Emma de Plats Bruts, Com... És que m'encaixa molt amb el personatge, he de dir. Com no se'ns ocorre Emma de Plats Bruts en cap moment? Però perquè porta els cabells a molts colors. Ja, és Clar. confós. Confon. I molts looks. Clar. A mi em va sorprendre que no haguéssiu posat Billie Eilish. Mira, és la nostra protegida, ja ho sabeu, però crec que feia falta una secció sense parlar d'ella, perquè ja és que no... Ja, és que no es podia sostenir. li hauríem de cobrar, o sigui, 100%. cada cop que aquí mencionem a Billie Eilish, mor un gatet. Llavors, no volem que passi més. Bueno, i que després de... O sigui, com que Lizzie McGuire és d'aquesta sèrie tal que acaba amb una pel·li amb la qual estem escoltant aquesta cançó perquè aquesta pel·li no té cap tipus de pèrdua. Pels amants de Roma recomanem 100% Però la és que qui pel·lícula. va descobrir Roma? Lizzie McGuire. És Lizzie que no hi ha una McGuire altra va descobrir resposta. Roma. I a més, com en aquesta pel·li descobreix com la seva clon morena. Ah, és Barbie Princesa i la costurera. Sí, Té un punt. Té un punt M'encanta. i ens encanta. I ens agradava molt aquesta vibe, això, de noia adolescent, que també té una mica vibes de... Sabeu la sèrie aquella de ferros a les dents? Ferros, la vida és complicada. Clar, com això de noia adolescent que fa el que pot i que creiem que és un tipus de personatge que ens encanta i ens encantaria com que tothom s'hi hagués referenciat. I és molt de rosa anar fent, en plan, bueno, anem trampejant per la vida i davant del dubte, perdoneu, soc rosa. En plan, no, això no ho puc fer, soc rosa. Sí, m'encanta. Passem a la següent, que Som-hi. és una de les meves preferides. It's hard to believe that I couldn't see you were always there beside me. Thought I was alone with no one to hold, but you were always right beside me. This feeling's like no other. I want you to know I've never had someone that knows me like you do, the way you do. Bueno, m'encantaria parar el programa, llavors veure High School Musical i cobrar, i ja està. Sí, és que no podíem no posar aquest duet de germans perfectes, que m'hi veig una mica... Som nosaltres una mica. Sí que 100% sou vosaltres. hi ha alguna d'això. També ens molava molt com que creiem que és una figura molt... O sigui, són uns germans com molt controversials, perquè, bueno, o sigui,
fent la secció ho parlàvem, no? Que compleixen com amb tots aquests, se suposa, d'estereotips que se'ls assignen molt, no? Els rossos d'antagonistes de la història, com de competitivitat entre germans, com un punt de relació tòxica, i que creiem que en realitat han demonitzat una mica quan aquesta penya són dos germans que volen dedicar-se al món de la música i ho tenen claríssim, volen complir els seus somnis i van a gas i apareixen com uns jugadors de bàsquet, unes científiques, com tota una penya meravellosa també, però com ocupant una mica... l'espai que ells havien lluitat tant per tenir, no? Llavors, com em que sabia aquí una hi ha mica de greu. algú com que em sap greu, saps? No havia pensat mai en aquesta com segona lectura de dir pobres són les víctimes. Bueno, no els diria les víctimes, però potser ningú és tan bo com sembla ni tan dolent com el pinten, no? Exacte. Mira que per mi com que la Gabriela i el Troy eren com working class heroes, en plan de no, ja anirem i tal, no sé què. Però en realitat és com... Troy, tio, jugues a bàsquet, en plan... Ja està. Si és un heterobàsic, juga a bàsquet i ja està. I deixa que els maricons facin lo seu, no? 100%. Clar, total. O sigui, si anem a jugar a estereotips, anem a portar-los fins al final. No? Com, Sí, si anem a mitges no anem. Clar, com Troy, juga a bàsquet i ja està. També van a mitges com amb tema del personatge del Ryan Evans, que... O sigui, bueno, espera, sí, segueixo, Dale. Ryan Evans, un dels primers personatges gais de Disney Channel, Sí. segons Kenny Ortega, creador de High School Musical, va admetre que el personatge l'havia creat per ser un home gay, però després Disney Channel va decidir com... Obviar-ho. En cap moment com... O sigui, No saps? Com s'evidencia. aquesta cosa que... No s'evidencia Què passa aquí? fins que passa I Don't Dance a High School Musical 2 i clarament està lligant amb el xat. Jo això no ho sabia. Tu creus que allò és lligoteig? Jo crec que és lligoteig, apareixen amb la roba canviada a l'escena següent, vull dir, clarament són nòvios. Ja. Jo sí que és veritat que, o sigui, Ryan Evans és com amanerat, però en cap moment s'enamora de ningú. Saps? És com, no se sap l'orientació Mentida podrida. A la tercera pel·li s'enamora de la Kelsey, de la Però pianista. era una tapadera. 100%. O sigui, Pobra no, Kelsey. els van emparellar perquè eren els dos que estaven sols i van dir I la Kelsey és un tomboy. I tant. En plan, Sí, sí que ho o és sigui, una és mica. com, bueno, Sí, és. clarament volien fer com un contingut blanc i tothom va detectar que Ryan Evans era maricón i ens Sí, encanta. tothom I ho ens ho han sabia. confirmat, I després, vull dir, com amb la sí. nova sèrie, es va com confirmar, no? Em vas dir o a alguna High cosa School així. Musical de sèries, el personatge que fa com de Ryan, diguéssim, és gay. Ah, Però ja a toro passau, vull dir. Clar, sí. Bueno, no es pot tenir tot. En tot cas, ens agrada aquesta relació d'amors de germans imperfectes però real, on la competitivitat és elevada però també el recolzament, i que al final no és fàcil viure la teva adolescència com amb un germà bessó al costat Total. al qual us voleu dedicar al mateix i tot plegat, així que els estimem molt des d'aquí. Moltíssim. moltíssim. Va, passem a la Roseta Valenta amb Món Interior. No tinc por de res, ser valenta és molt millor que tenir força. Sé que he de lluitar per no deixar escapar tot el que la vida em porta. Pot ser que estiguem parlant de la primera persona en parlar de salut mental? Sí, ella és perfecta, Sí. referent. Per mi, la Lila del Club Super 3 era com... Soy jo literal. En plan, Sí. nena d'arcs, carn de bullying, sí soc. Jo he de dir que com a persona autista me l'emporto al meu terreny. Jo diré que és la meva referent autista des de que sóc petita. És que nena que està No? obsessionada amb les aranyes... Clar, vull dir, tens una aranya de mascota. No hi ha res I a més més és autista. rosa, és que és increïble. Ho té tot, ho té És tot. fantàstica, o sigui, com quan vam estar parlant això de rosses icòniques, volíem que també hi hagués com alguna collita pròpia de la casa, i que creiem això, com que la Lila del Club Super 3 ens ensenya que és valenta, que li agrada llegir, té una aranya com a mascota, un fantasma de nòvio, un també he món tingut interior fantasmes de increïble. nòvio. Volem una sèrie només del seu personatge, la veritat. Sisplau. Un spin-off d'ella. Sí. Ella sent rossa i vivint la vida. perfecta. I lluitant. És que és la millor. A més, tenia els millors temazos. 100%. Sí. I no us dona vibes de la Billie Eilish catalana?
Totalment. Ja ho he dit. Sí. No podíem És no mencionar veritat. Billie Eilish, estic veient. Ja No, està. és veritat. Nosaltres Sí que ho té. avui no parlarem de Billie Eilish, segon cop que la mencionem. Bueno, molt bé. Però sí que ho té, eh? Oi, com per la- mi ho és... Com Sí. noia misteriosa, una mica estranyota, que li agraden coses estranyes... O sigui, I de sobte l'Emma de Plats Bruts és com queixa. Uau. Uau. No ho sé, o com... Ai, bueno, no ho sé. Si seguim estirant del fil, jo crec que podríem trobar-ho. Però és que a mi amb Lizzie McGuire m'has convençut molt, eh? Vale. Perquè, perquè queixa és més adulta. Ja, és veritat. No és tan teenager. Però, Ok. però tu hagués... O sigui, Emma de Plats Bruts, una mica més gran, és queixa. En plan, L'evolució. tia desquiciada. Sí, 100%. Va, i anem a l'última rosa, que Som-hi. no sé per què heu dit que és la roseta tiburona. Sabes que fácil va a resultar vivir, que cualquier medio lo justifica al fin, que de todo problema se podrá salir. Oh sí, ten cuidado con creerte especial, por sacar un 10 sin tener que estudiar, por si ordenas tu casa con pestañear. Y mucho más, lo que parece ser. Només amb la qualitat de l'àudio, És espectacular. Ja Està fa en patir. 2000. fa 2000. Clar, o sigui, nosaltres per fer aquesta rigorosa recerca ens hem basat en la nostra adolescència i preadolescència. Llavors, com Disney Channel, per lo bo o per lo dolent, ha estat molt present. Molt. Andrea Guasch, la rosa per excel·lència de Disney Channel Espanya. Estava a tot arreu. Estava a tot arreu. És la Valentina de Canvio de Classe. Després passa a fer de no sé quin personatge a la gira. Bueno, ella està a tot arreu, però a un dels llocs més importants en els que ha estat... Núria, vols, sisplau, explicar aquesta anècdota? Sí, jo vaig tenir una obsessió, com gran part del nostre país, amb els Disney Channel Games. Vale. I clar, que algú com una actriu d'aquí que sortia a les nostres sèries de sobte aparegués als Disney Channel Games amb gent com Vanessa Hudgens, Selena Gómez. clar. Jonas Brothers. No, fortíssim. Estem parlant que aquesta noieta que devia tenir com 18-19 anys I amb el jo seu crec que rostre menys, fantàstic. Sí, Menys? jo crec que sí, eh? Sí. Bueno, ella anava amb el seu rostre fantàstic per Estats Units a jugar als Disney Channel Games i té fotos amb tota aquesta penya. Ja. Llavors, per nosaltres, ella va tocar el cel, va devorar Disney Channel i 100%. ara ha tornat com... A la seva vida normal. Sabem, La seva vida normal. Vaig a buscar a veure si segueix sent rosa o ha fet... Segueix sent rosa. Ha anat jugant, No té s'ha un de dir. podcast? Com tothom. No rosseja tant, eh? No. Ja no rosseja tant, però una mica sí. Ha renunciat al seu ros groc, Mm. però també és que les roses tenim eres. Però pots sortir del ros, però el ros mai sortirà de tu. Ah, període. Uau, Ja, és que no puc dir res més. jo tampoc. Va, doncs us presento la meva selecció musical d'avui Sisplau. i és que estareu molt contentes perquè sí, Julieta, no sé què, no sé quantos... Beth, que va La saltar millor. a la fama el 2003 gràcies a la segona edició d'Operació Triunfo i tot i no guanyar va ser escollida per representar Espanya a Eurovisió 2003 amb el tema Dime, que es va convertir en un hit nacional i tot i quedar com la 8a a Eurovisió, la tia... Molt bona posició, La et diré, primera als també. nostres cors. És que va ser la primera als nostres cors. Ella tirava cap a un estiu com alternatiu, no sé què. Després va tenir el seu moment acústic, no sé què. Però per mi el més icònic és el videoclip allà amb els edificis de Gaudí. Ella és fantàstica. Va descobrir Vestuari Barcelona. i maquillatge super Aquelles 2000. Les rastes. races, o sigui, rosa... El piercing. Piercing És que al era una llavi. rosa molt underground, Jo us he de dir que allà potser vaig descobrir com que existia el ser una tia alternativa Clar. i a mi, o sigui, que em perdonin, però per mi va ser el bollerón de Catalunya. Sí és. O sigui, tot i que no sigui lesbiana, les vibes que donava, bueno, quedem-nos amb aquest hit una estona, sisplau, perquè, bueno,